No, perdoni, això era després. És igual, No ara, escolta. Després, Nen, per on se mors? Tu saps que Madó Llucia fa 20 anys. I ja li tocarà després? Que li Per tocaré favor, que? escolta, nen, tu com la vas conèixer, Madó Llucia? Madà Llucia, quina Madà Llucia? Madó Llucia, Una que fa... que va treure el llibre, De què? el ball de botes, les places. Ah, Madà Llucia, i comença per aquí. Vinga. Madà Llucia, sí, jo anava hauria de pensar, és que sap què passa? Que jo fa molts anys que estic en los ball de bot i jo no sé si ella havia nascut encara. Jo no sé, jo la vaig conèixer per Jo això. crec que la vaig batiar, quan la van batiar a Llucia, a Madó, No, jo no jo era allà en el funeral aquell, que la batiaven, No, jo no me'n puc- i crec que jo era ja que aguantava el Siri. T'imagines? Sí, No, jo fa no- molts anys amb allà a Llucia. Jo crec que del primer dia la vaig No, conèixer. jo no la me'n Llucia. vaig tan enrere. Jo crec Va. que la vaig conèixer abans de que fos Madà Llucia, ja era Madà Llucia. No. I sempre ha estat Madà Llucia. Jo la vaig conèixer per xarxes. És vera, Sí. mare de Déu, de I a més, xarxes. sí. És marinera, i no? I el llibre seu me va encantar. Vaig Sí. anar a una presentació, me va encantar. M'encanta el nom, Madó. I Madó, m'encanta. Bé, Ja fa molt mallorquí. jo ara Llucia, m'esclaré les preguntes. Sí? Crec que, crec que és un títol guapo, això de Madà Llucia, i a més que és necessari que hi hagi moltes Madà Llucies, no una tot sol, hauria d'haver moltes Madà Llucies, amb un altre nom, és igual, però gent que s'interessi per aquestes coses ja està molt bé, perquè està lluitant, està el que se diu ara, que se vegi tot, així, com se diu? Visibilitzar. Visibilitat. Està molt bé donar visibilitat en aquestes coses i que no n'han d'amagat, el ball de bo, però és que està amagat i no, mos hem de fer veure. Molt bé, super. Tu, què li regalaries? Li podíem fer qualque regalet, no, Àlvaro? Jo saps que havia pensat. Ara ja li faré un, No. mira. Se sap que li encantarà. Se sent? Però a part d'això, saps que li poden regalar també? Què? Aquestes bosses que han fet ara... Quines bosses? Les colles No de... adults. No, l'he deixada. I La colla de Xeremies. Donen les meves bosses. És que ja som així. No. Me sap molt de greu, som així. Bé, una bosseta d'aquestes, de la nostra Una colla. bosseta, De sí, la colla Xeremies. una M'han bosseta. quedat tan guapes. Sí. Per anar a la plaça, Sí. aquest estiu, Sí. posa-hi el ventet i les castanyetes. I si qui no té ventall ni castanyetes, que ha de posar allà dins. I deia que no hi ha una botella d'aigua fresqueta. Ah, Perquè per ballar sí, però després aquest estiu han dit que ve calenta. Sí, però se queixen els bars, que els ball boteristes, Sí. que no No gasten gasten. duro en els bars, que tot ho duen allà dins la motxilla i no gasten un No duro. poden xerrar tot perquè el vídeo serà massa llarg. Ai, què han? Molt d'anys. Salut, Salut a tots, molt i d'anys. Madà Llucia per fer aquests 20 anys i 20 anys més. I no mollis, no mollis. Sí, i Molt bé. memoris. Salut.